dia. Bon dia. Què tal? Bé. On Ja ha anem? trobat les claus, el senyor Miquel Àngel? Oh, sí, home, i tant. Què anem a fer avui, Diana? Bon dia! Anem al Portillón de Velázquez, anem a pujar al pic de Salvaguàrdia. Cim de 2.700 i pico, fronterer entre Espanya i França, amb molt bones vistes. Doncs res, anem a gaudir de la matinal. Som-hi! On som, Miquel Àngel? Per un pas, el pas natural que tenien des de l'Uixón per creuar cap a la vall de Benes. I també és aquí on la primera ascensió a l'Aneto, el 1842, van pujar els 4 expedicionaris de l'Uixón i van creuar per aquí per anar a dormir al que era l'avenc, l'abric de la Reclusa. Encara no hi havia el refugi. Miquel Àngel, Bon dia! bon dia. Què tal? On ets? Al cim del Salvaguàrdia, a 2.726 metres d'alçada. 31, no? O 31, no ho sé. Ja ho mirarem al mapa. Som a la frontera just entre França i Espanya